Les pistes del Global Padel Sports de Vila-seca van acollir les finals del Màster Provincial 2018 de Tarragona. El complex esportiu indoor situat al polígon industrial Axis va ser l'escenari on les 8 millors parelles masculines i femenines es van enfrontar per fer-se amb el títol en joc. Els partits i les diferents eliminatòries de la competició van aplegar els afeccionats al pàdel de Tarragona per viure de ben a prop pàdel de molta qualitat. En categoria masculina, Àlex Casas i Joel Climent són els nous mestres del pàdel tarragoní. Casas i Climent es van imposar en la final per un marcador de 6-1 i 6-2 a la parella formada per Javi Gauna i Lucas Casella, en una final que clarament es va decantar de la balança d'uns campions que en tot el torneig no van perdre cap set i només van cedir 7 jocs en tota la competició. Casas Climent agafen el relleu de Guillem Figuerola i Gerard Francino, guanyadors de l'edició del Màster de l'any passat. Aquestes eren les sensacions dels campions després de la final. La veritat que és el primer torneig que juguem junts i les sensacions molt bones. No esperàvem... Hi havia partits durs, però hem anat traient, la veritat, molt sòlids i jugant molt serios, i la veritat que no esperàvem aquests resultats i molt contents. Hem començat guanyant 5-0, diria, o 4-1? 4-1. 4-1 i els altres en cap moment han canviat el patró de joc i nosaltres hem seguit, teníem molt clar la idea de com jugar, molt per baix i a la mínima poder pujar la red. Sí, la veritat que el que havíem planejat ens ha sortit bastant bé. La representació d'autoritats també va ser-hi present a la final masculina i femenina del Màster Provincial de Tarragona 2018. Pere Hernández, president de la Federació Catalana de Pàdel, va estar acompanyat de Joan Plana, representant territorial per l'esport del Govern de la Generalitat de Catalunya a Tarragona, d'Albert Rius, delegat a Tarragona de la Federació, de Miquel Bayona, delegat per Barcelona de la Federació i secretari de la Junta Directiva, i de Raimon Nadal, delegat a Girona de la Federació Catalana de Pàdel. La final femenina era per la parella formada per Laura Casanova i Sara Fuentes, que es desfeien per 6-4 i 6-3 de les germanes Laia i Lídia Mestre. Sara Fuentes defensava el títol guanyat en l'edició de l'any passat, fent parella amb Graciela Ferrer, i enguany ho feia de la mà de Laura Casanova. Les noves campiones mostraven així la seva felicitat després de la final. La veritat és que ha anat molt bé, portem uns 4 o 5 tornejos jugant juntes i la veritat que estem molt còmodes i molt sòlides. I al final ha sigut una miqueta més moguda aquesta final, però ha estat molt bé. Crec que ens hem sentit bé juntes. Aquest any ens estem prenent més en sèrio, hem començat a entrenar i esperem tenir un any bo i començarem ja a deixar una mica els bronzes i començar amb els Grand Slams i ors i pujar cap a dalt. Hem estat molt, molt sòlides i suposo que al final tant entrenar i jugar 4 o 5 tornejos molt seguits, a més a més. I a part que també entre nosaltres ens sentim bastant còmodes, ens entenem bastant bé i això també fa que els resultats surtin bons. Un Màster Provincial 2018 de Tarragona que en conclusió ens va deixar grans eliminatòries, molt bons partits i excel·lents cops.